de com l'escola de la vida ens ensenya a tenir por. The look of love. M'han dit que has escrit un molt bon article sobre el balneari. Sí, però de moment m'estimaria més que no es publiqués. Em sembla molt misteriós tot això, Tomàs. Si alguna cosa no funciona com a president de la Junta que sóc, penso que ho hauria de saber. No em jutgis precipitadament. No sóc més ambiciosa ni més egoista que la majoria de les persones. Així doncs, la senyoreta Obsta pensa publicar el teu informe. Se n'hauria de parlar amb més calma de tot això. Sí, ja sé que en els cercles polítics d'això se'n diu subversió. Doncs, voleu saber què és aquest balneari tan esplèndid i que ha costat tants diners? The look of love. Jo dic que la majoria no té per principi la raó al seu costat. It's in your eye. A look your smile can disguise.